Ja l'he explicat abans, aquest cas és poc habitual. El seu fill està vinculat a un grup islamista radical des de fa uns quants mesos. They kebab, khush kubra, mamukha, kuchku mazen, hamu girtu mu biren. Quiero viajar a Siria. Pero Carlota... Sé que puedo convencer a Mar para que vuelva.